presenta un déficit cognitiu greu en síndrome afàsica, apràxica, agnòsica, amnèsica. Tenen roig, retinc el cor. Et rota pel cap. I és mort, és mort. Jo moriré. Aquesta és la meva àvia Leonor. No sé per què vaig sentir la necessitat de gravar-la durant anys. Hi va haver un tema sobre el qual mai no li vaig preguntar, sobre el meu avi. El teu avi era un membre de no sé quina organització, de la FAI, suposo, o d'alguns grups independents d'això, que feia atracaments amb fins socials. Y el alto, el Arróniz, ha concluido con la frase: los rojos también tenemos derecho a la vida. Joan Arróniz, mira. ¿Has trobat? Sí. ¿A on? Aquest. Joan Arróniz. I clar, la meva mare es va quedar sola, amb una filla. I això va costar molt viure-hi, eh? El problema és que el teu home, sigui marit o no, voluntari era millor ser mare soltera que ser vídua d'un fusellat. Sempre que havia pensat en el meu avi, aquesta és la imatge que em venia al cap. La meva àvia ja no podia explicar res de Joan Arróniz. Era massa tard perquè compartís els seus records. Per mi, saber que Arróniz pot estar entre aquest grup d'homes significa estar més a prop. Però més a prop de què? La probabilitat de que un malalt amb aquestes plaques tingui una malaltia d'Alzheimer i no una altra forma de demència són elevades. Quants anys té, Anna? Uf, no ho sé. Pot ser ara. Puny, puny, canto i palmell. I palmell. I ara tu sola, a veure. Seguir el rastre de Arróniz. Què ella deia a nosaltres? Hi ha hagut mai alguna cosa? Arróniz és una ombra. Un fantasma que va marcar per sempre la meva àvia i la meva mare.